El nou segell de qualitat, una identificació d'excel·lència en seguretat alimentària, arribarà als restaurants de Manresa que destaquin per l'alt compliment de les normes i mesures de seguretat alimentària. El nou segell pretén dotar d'un instrument diferenciador als establiments que superin amb un nivell alt el procés de verificació fixat per l'Ajuntament de Manresa. L'entitat verificadora, amb el seu inspector, aniran allà, repassaran el protocol i veurem si hem arribat al nivell d'excel·lència que estem buscant. Insisteixo en que estem parlant de top, això és la Michelin de la seguretat alimentària. No estem dient que estem en un nivell mig, sinó que estem buscant els millors dels millors. Aquest projecte busca la màxima qualitat en la seguretat alimentària dels establiments de restauració participants. Per tant, és totalment independent de les inspeccions sanitàries ordinàries que es realitzen a locals i establiments de la ciutat per comprovar que compleixin la normativa vigent en matèria sanitària. En el moment que es parla de qualitat, d'excel·lència, entenem que és un valor que l'hem de potenciar moltíssim i que si a més és un tema pioner que ens diferenciarà, diguem que no hi ha res, no hi veiem res negatiu, al contrari, positiu, i per tant apoyar-ho hem cregut que ha de ser prioritari des del primer dia. L'objectiu és estimular que els restaurants que aspirin a tenir el segell busquin l'excel·lència sanitària per oferir confiança i seguretat al consumidor. El nou certificat s'ha impulsat amb la col·laboració del Gremi d'Hostaleria i Turisme del Bages, la UBIC, la Cambra de Comerç, PIMEC i Bages Impuls.